Aquesta setmana les dones faran sentir la seva veu en la tercera trobada de dones en escena que es fa a Can Felipa. 9 companyies de creadores arribades d'arreu del món oferiran la seva perspectiva teatral. És una proposta que té per objectiu normalitzar la producció de les dones immigrants. Aquesta trobada es coneix des de l'any passat amb el nom de Margarites, en homenatge a Margarita Xirgu. L'actriu i directora catalana va viure el seu exili a Amèrica Llatina. Per això, i pel seu compromís artístic i social, ha esdevingut un símbol de la interculturalitat. En aquesta tercera edició es vol tornar a obrir un espai a la memòria i recuperar altres figures de les arts escèniques, com María Teresa León, María Zambrano o Irene Polo. Este año, a partir de este conocimiento de Margarita Xirgu, nos interesó empezamos a descubrir a otras mujeres también importantes de la época y a ver un poco cuál es la trayectoria de estas mujeres y cómo también podían influirnos, ¿no? Y hacer un homenaje también a ellas. Per tal d'afavorir l'encontre entre creadores i públic, aquest any s'ha ampliat l'oferta. A banda de la mostra teatral, s'han programat conferències, taules rodones i tallers. Es pot gaudir de la programació d'aquesta tercera trobada de dones en escena fins aquest dissabte.